Ho sentit molt perquè em fa emoció d'haver-nos per vindre aquí. Però és que, a veure, ni la guitarra elèctrica, ni res, és que... No se sent res a dins, res. En aquestes condicions que podem ser. Sí, ho sentim molt. Perquè si no, fer el patètic no... No, primo.